ràpid, el puerro, la col, es va passant aquí a l'olla que hi ha tota l'altra carn. Hi ha la vedella, tota l'altra carn, el pollastre. Ui, Amb una bodega d'aquestes de pueblo. una mica de pebre. Amb aigua. Ara poso les botifarres, blanca, que també ja pot venir bastant ràpid, també, igual que el pilota. Una mica. Els cigrons aquests ja estan cuits. Els galets, 15 minuts. 15 minuts de bullir, eh?